Mireu, aquí tenim els alumnes de P5A que han preparat una cançó. Voleu presentar vosaltres? Eh? Vinga, Joaila i Narua. Què fareu ara? Sobre ti, they feel happy. Com és aquesta cançó? En quin idioma és? En anglès. If you're happy. Esperem que s'agrada molt. Doncs vinga, comencem. Put it